El repte Sant Isidre és una idea que va sorgir l'any passat d'una entitat que es dedica a fer efectes dominó, que és Spanish Domino Fans, i vam fer un efecte dominó en persones que va sortir bé, i llavors aquest any vam pensar què podem fer, què fem aquest any que sigui diferent, i va sortir la idea de fer un rècord de persones fent-se una abraçada en parella simultàniament, una mica per continuar la tradició del repte, però fent alguna cosa diferent. Llavors la idea de l'abraçada ens va venir una mica perquè té un sentit molt poètic en el fons de l'abraçada, no? Que és confiança, solidaritat, recolzament, estima, que pensem que són valors que estan molt en el fons del moviment associatiu, que són els valors que guien a les persones que creen associacions. Ara mateix per inscripcions estem a punt d'aconseguir-ho, però ve molta gent que no s'apunta i que es suma i segur que ho aconseguim. La intenció és simplement juntar a la gent de les entitats fent una cosa conjuntament i passar una bona estona, per dinamitzar no només a les entitats de Viladecans, sinó a la resta de gent que vol passar-ho bé durant una estona, que s'ajunti amb les associacions i que creïn alguna cosa conjuntament, sobretot per passar-ho bé, que és el que en el fons a la gent li ve de gust i que li fa falta.